Bon dia. Pues bueno, vamos a comenzar. Primer punto del orden del día, aprobación del dictamen de la Comisión Informativa de 5 de junio de 2014 sobre la aprobación inicial del presupuesto general del Ayuntamiento de Vilamarchant para el ejercicio 2014, las bases de ejecución, así como la plantilla de personal, catálogo de llocs de treball para el mateix ejercicio. Es tracta de un presupuesto de 7.135.083.79 euros y, bueno, para la seua, para fijar posición respecte, de la palabra por un temps de 3 minutos el portavoz de compromiso, como ya. Bé, buen día. Bueno, en principio 3 minutos es muy poco tiempo para un debate de presupuestos, el debate más importante del año, en el que se ha de decidir de qué forma se gastan los ingresos municipales. Lo primero que hay que destacar es que este pleno llega con 7 meses y 10 días de retraso, puesto que tenía que haberse realizado antes del 31 de octubre del año pasado. Esto, tras 15 años de gobierno del Partido Popular, demuestra el nulo interés por hacer las cosas en plazo, y lo que desde nuestro punto de vista queda claro es que el momento de presentación de los presupuestos y el contenido de los mismos pues no obedece a lo que ha de ser un presupuesto: una previsión de ingresos y gastos, una previsión de prioridades, y se limita a presentación de un documento que cada vez tiene menos validez, porque si no, que nos expliquen cómo es posible que el año pasado se aprobara el presupuesto por estas fechas con una previsión de ingresos de 7 millones y luego resulta que fueron más de 8 millones de ingresos. No tiene ninguna justificación ni ninguna lógica. Todo está encaminado a, insisto, utilizar los presupuestos para, bueno, de alguna forma manipular lo que es el funcionamiento municipal. En los años en los que se pretendía hacer un gasto desmesurado, como luego se realizó, los presupuestos de ingresos estaban hinchados. En los años en los que conviene decirle a la opinión pública que se ha hecho una buena gestión, pues hay una previsión de ingresos a la baja o de gastos al alza, de forma que al final es un absoluto paripé. Tampoco hay voluntad por el equipo de gobierno porque esto se debata en profundidad. Hemos pedido en muchas ocasiones que se dé mucho más tiempo desde la presentación del presupuesto hasta la realización de la primera comisión informativa y del pleno correspondiente para que se pueda debatir en profundidad el contenido del mismo. No hay ninguna voluntad, como se ha demostrado estos últimos años y bueno, los 15 años que lleva el gobierno del Partido Popular. Tampoco hay ninguna voluntad de introducir ninguna de las propuestas de la oposición, como ha quedado también de manifiesto los últimos años. Y lo que nos quedaría es, pues bueno, que se explicara un montón de cuestiones, como, por poner un ejemplo, de pronto este año hay una partida para la radio municipal, lo mismo que ha pasado los años previos en las últimas elecciones. Sigue sin haber un criterio objetivo para repartir ayudas a entidades culturales o deportivas. Se hace a criterio del equipo de gobierno, sin ninguna objetividad. Y es algo que también hemos venido denunciando año tras año. Y puesto que solo hay 3 minutos, pues me quedo aquí, pero bueno, nuestra posición es muy crítica. Muchas gracias. Jesús, ¿cómo sigues? D'entrada, en primer lloc, estem en desacord, com ja ha passat en tots aquests últims anys, desacord en la data de presentació de la proposta de pressupost. Creiem que n'hi ha una justificació per actuar així, perquè hi ha molts municipis que compleixen els terminis legals i presenten el pressupost quan toca. Entenem que nosaltres, si no més allà per la voluntat de o la disposició de no fer-ho, per aquest motiu no es fa. Després d'examinar el document del pressupost i més allà de fer un exhaustiu repàs de les partides concretes, nosaltres remarquem la continuïtat en la gestió que s'ha dut a terme i que no varia significativament respecte d'anys anteriors. Tenim que aquest és un pressupost condicionat per la necessitat de donar compliment als diferents plans econòmics
als que les dificultats econòmiques creades pel govern del Partit Popular pues han obligat a acordar o a acollir-se. En referisca al pla d'estabilitat per equilibri econòmic financer i al pla de pagament per a proveïdors, amb les conseqüències en quant a les limitacions en la gestió i autonomia local que això ha suposat i en els costos d'interessos que a més també això ha provocat. Trobem a faltar també al llarg d'aquests anys de crisi un plantejament per tal d'incentivar un projecte productiu que doni una altra alternativa a l'economia de Vilamarxant. Està clar que l'Ajuntament no és el que deu de crear empreses, però sí que deu de fomentar i deu de promocionar un canvi del sistema productiu que tenim a Vilamarxant en la mesura que té capacitat per a fer-ho, i la té. Més enllà de quedar-se i conformar-se en rebre subvencions per part de la Diputació per a poder realitzar obres que poden ser necessàries, no ho fiquem en dubte, però que d'alguna manera es justifica la finalitat de contractar per curts períodes de temps a ciutadans desocupats, que no està mal, evidentment, que la gent pugui tindre treball, però d'alguna manera això el que fa és ficar pedaços en realitat, quan el que cal buscar són solucions més a terme mig i a replaç per a poder donar una resposta a una problemàtica que amenaça a fer-se crònica i que pot portar a molts dels nostres veïns, com ja s'està produint, a que tinguin que buscar-se la vida fora del poble per a poder tindre un futur. Jo crec que això hauríem de plantejar-se-ho seriosament. Pel que fa a la matèria de personal, seguim sense trobar diferències significatives respecte a el que és l'organització. Nosaltres hem demanat en determinades ocasions, acabe este apartat i després continuaré. Nosaltres hem demanat en diverses ocasions que es produirà una adequació interna a nivells organitzatius per a poder ajustar les dotacions en cada un dels departaments i adequar-les a les necessitats per poder d'alguna manera optimitzar o rendibilitzar els màxims recursos humans amb què compta l'Ajuntament. Molt bé, moltes gràcies. En quant a l'afirmació que el pressupost ho hem explicat tots els anys, sí que és veritat que tots els anys ve tard per l'excés de feina, ara no es pot corregir això per la prohibició per a contratar. Sí que és de veres que tampoc és de veres que sigui abans del 31 de setembre, és una invenció del portaveu de Compromís, i el del no interès i tot això, però això és una apreciació seva. Sí que n'hi ha que dir que, per exemple, el ple de Burjassot, perquè el seu alcalde és... Per favor, el qui de l'ordre, per favor, per primera vegada el qui de l'ordre. Aprovar el seu pressupost... Per favor, no intervenga quan no està en l'ús de la paraula. A vostè no l'ha interrompit ningú, jo no sé per què se posa tan nerviós. Jo li demano a vostè que no se posi nerviós, que mantinga les formes i l'educació, fonamentalment és un tema d'educació. Li demano, per favor, que siga respetuós, que a vostè no l'ha interrompit ningú. L'Ajuntament de Burjassot aprova el seu pressupost fa 15 dies escassament. El seu alcalde és el que ha presentat el grup Compromís per representar-lo en Europa, i si això és un poc d'interès, el representant de Compromís en Europa seria el més idòneo, perquè va fer el mateix que estem fent nosaltres així, i tindrà les seves coses. Per favor, no m'obliga a tornar-lo a quitar de l'ordre. Per favor. El criteri i la validesa és la que és. És vàlid quan s'aprova sinó el pleno. I és igual exactament que el de Burjassot. I la previsió, el pressupost no deixa de ser això, una previsió. I se fan tota la cautela del món, perquè si hi haguera una previsió major, ara estaríem dient que se feia una previsió per emmascarar, com ho diuen, sigui d'una forma o sigui d'altra. Ho diu el portaveu de Compromís. Manipular és vostè el que manipula, diguem tot això. Això és una previsió i tots els pressupostos diuen o en una liquidació positiva o negativa, perquè simplement ajustar-ho a zero no hi ha ningú que ho faci, perquè és una previsió. En fi, l'actuació, del portaveu de Compromís, l'únic és això, que és una certa descalificació un poc demagògica. Els plaços les marca la llei de base i demostra el desinterès. El que demostra el desinterès és vostè, que ni siquiera vingui a la comissió informativa. No sé quanta replegaria la documentació, però ni siquiera acudir a la comissió informativa. I en quant a la dificultat,
que tenim, això que hem obert el govern, que ens hem tornat 8.000 euros, i després estan com estaven, estan com estaven. De tota forma, hauria de dir que la dificultat és menor que la de majoria de pobres del PSOE, i de, sí, de la comarca, que tots els pobres del PSOE, i si no, se'ls demostraré. I sí que feu, el de l'Ajuntament sí que feu, per exemple, desenvolupar el polígon industrial perquè s'establirin empreses així. I si no recorde mal, vostè vota en contra que se desenvolupi el polígon. No volien empreses, i ficant totes les traves possibles perquè, perquè això passara. En quant al pressupost, pues, se preveu que si no s'aprova estigui prorrogat, i preveu una llei de base, preveu el text refundit i preveu inclús la Constitució. Que si no s'aprova en quantes comença l'any, que se prorrogue. O sigui, no és ninguna obligació ni és preceptiu que estigui aprovat al final d'any. Moltes gràcies. Per rèplica, Juan. Sí. Bueno, dejar claro que por supuesto que llevamos 7 meses y 10 días de retraso en la presentación de este documento, que no hay voluntad por el equipo de gobierno de presentarlo en fecha, que se utiliza el presupuesto para manipular el funcionamiento del ayuntamiento, para jugar y engañar a la población con presupuestos que están hinchados en gastos, en ingresos, según la conveniencia del equipo de gobierno, de hacer inversiones en momentos que le interesa o de tener hipotecado al pueblo, como pasa ahora mismo, fruto de la gestión, de la mala gestión de algunos años, en las que, insisto, se gastó mucho más de lo que estaba previsto recaudar, aunque en presupuesto se reflejaba otra cosa. Habría que explicar esos 100.000 euros de intereses de demora y esos 85.500 si responden a esa gran gestión que dice el concejal de Hacienda o suponen casi 200.000 euros que tiramos todos los años a la basura por el despilfarro de hace 3 o 4 años. Sería interesante, por ejemplo, que se explicara la partida de difusión, bandos y actos de 3.000 euros, la de publicidad y propaganda 9.500 o la de prensa 3.200, a qué obedecen, si hay parte de lo que es el boletín municipal, que es mera propaganda del Partido Popular, o si hay también anuncios y demás en prensa comarcal o provincial, y que se explicara un poco a qué obedecía esto y para qué, si ya tenemos este boletín que llega a toda la población. No se ha hecho referencia a lo que he preguntado, que cómo es posible que ahora haya en conservación y mantenimiento de la radio 2.500 euros cuando la radio lleva parada no sabemos cuántos años. La radio siempre se pone en marcha meses antes de las campañas electorales. También habría que explicar por qué ha habido que indemnizar con 5.000 euros a un trabajador que fue incorrectamente, parece. Muchas gracias. Y espero que le responda algo. Si es que hay respeto a este pleno. Sí, el respeto es en que hay un señor, que es el presidente, el que preside el pleno, que dirige el pleno y que dice cuando una persona, en este caso un portavoz, habla o no habla. El respeto consiste en respetar las reglas del juego. Y las reglas del juego, quiero decir, están clarísimas y las conocemos todos. Lo que le digo a usted es que lo que hay que hacer es respetarlas, simplemente, con absoluta normalidad y tranquilidad. No hay que ponerse nervioso, simplemente respetar las reglas y ya está. Antes también yo le estoy pidiendo un poco más de tiempo, porque es imposible en 3 o 5 minutos hacer una valoración del presupuesto. Muy bien. Y no se me ha atendido esa propuesta. Muy bien. De Jesús, ¿cómo digues? Bé, continuem. Ràpidament. Pel que fa a la despesa corrent, doncs entenem que un major seguiment i un control de totes i cada una de les actuacions municipals doncs farien que hi haguera més recursos per a destinar a altres partides, com puguen ser les que cobriren les necessitats més reals i urgents dels nostres veïns i que creguem que se deuria plantejar l'augmentar-les. Respecte a les inversions, doncs tampoc anem a allargar-nos molt perquè estan reduïdes al mínim per la conjuntura actual. Igual que els ingressos, el nivell impositiu, doncs es manté dins del que s'ha produït els últims anys. En definitiva, el que nosaltres no podem recolzar és un pressupost que no es diferencia en la seva filosofia ni materialització dels que s'han aplicat per part de l'equip del govern al llarg d'aquests anys, ni tampoc pel fet que no observem cap canvi en la manera de gestionar el dia a dia del nostre Ajuntament, ni en la voluntat de fer partícips als ciutadans i a la resta de representants municipals d'aquesta gestió dels interessos de tots.
perquè estem convençuts que pot haver i hi ha altre model per a definir i dur a terme una forma de govern i administració alternativa, més eficient, més participativa i més justa amb els veïns del nostre poble. Per això doncs, nosaltres, evidentment, no, com ja hem fet en anteriors ocasions, no anem a apoyar aquest pressupost perquè creguem que no aporta cap novetat i més tenint en compte les circumstàncies en què estem actualment i d'alguna manera el que observem és això, una continuïtat en una manera de gestionar i d'actuar que no es difereix en la de tots aquests últims anys, inclosos en els anys en què la crisi es va produir i després en els anys que portem en els que la crisi està fent pues, tenint les seues repercussions i no observem un canvi de direcció en aquest equip de govern i per tant nosaltres pues, no podem recolzar este pressupost. Molt bé. Perfecto. Bueno, por tener de compromís, com sempre, esto solo son descalificacions, que són les mateixes, pues això que li farà al seu representant en Europa, que per cert el deute la té multiplicat per 10, per exemple, vosaltres si la pressió fiscal és 4 vegades menor que els ajuntaments de compromís. M'agradaria que concretara totes aquestes descalificacions, que diguin, però bueno, ha sigut un despilfarro per això. Probablement això serà i les afirmacions seran derivades pues, del seu grup, del que fa el seu grup, que fica que no presenta comptes, que està encara per justificar les subvencions de fa no sé quants anys, que el Sueca, per exemple, que és l'altre partit, no presenta els comptes de no sé quants. Tot això es veu que és, clar, és el que fan ells i pretenen, o volen donar a aparèixer, que així és el que fem, és això, no és això. Quant a la propaganda que diu vostè és informació, si a vostè no li agrada és el que es fa en aquest ajuntament. I és informació, no fica res que fiqui en ningú partit. I faci el... Per favor, li demane, per favor, per tercera o quarta vegada, que respecte el turn de paraula. La indemnització a la que fa referència és la que li pertenix a aquest treballador després que el jutge digui que és un despido procedent. Ja sé que vostè tenia interès en que es despedirà una altra persona perquè havia estat de baixa, però bueno, decidim que es deixa i el Chuche nos dice que era un despido procedente. Por favor. Es que no estás en el uso de la palabra, perdón un momento. Es que no estás en el uso de la palabra, por favor. Haz el favor de respetar. Bueno, tú has dicho lo que te ha parecido. Respecto a lo que te ha dado la gana. Y nadie te ha dicho nada. No te ha interrumpido ni el portavoz del Grupo Socialista, ni el portavoz del Grupo Popular, ni el alcalde. Te pido que, por favor, que sea respetuoso, que respete la regla. El que no te guste no significa que tengas que interrumpir. Aquí, a mí no me gustan cosas que dices tú y yo, por respeto, me callo y espero a que acabes. Y en el turno, pues te diré lo que considere oportuno en el turno que corresponda. Pero, por favor, hay unas reglas y hay que respetarlas. Hombre, por el amor de Dios. Juan Buigues, continúa, Alberto. Sí, bueno, en cuanto a portaveu del PSOE, nosaltres anem a seguir augmentant les despeses socials, com hem fet fins ara, com estan els tres pressupost, anem a ajudar els més desfavorits, anem a continuar fent les obres en gent d'ací, de fet s'han fet 90.000 euros per a fer dues actuacions, dues obres, i ara n'hi ha un conveni firmat que, de 180.000 euros en què anem a contratar més gent d'ací. A més, volia acabar perquè s'ha interrompit i... Además de que espero se van a ejecutar también todas las obras en Chendasí. Será más o menos, pero es lo que podemos hacer. Y cuando los ciudadanos son los que tienen que gestionar esos impuestos y obtienen las elecciones. Gracias. Muchas gracias. Bueno, una puntualización. Respecte a que no sé, es el mateix presupuesto que fa uns anys. Que l'any passat o que l'anterior, que fa dos anys, no hem recibit ni una sola proposta per a modificar ni una sola partida de ningú tipus. Vull dir, al final uno pot agarrar i en el criteri de que els ingressos són els que s'estima que poden ser, en torn a 7 milions d'euros, i pot agarrar i dir, m'agradaria que la partida de Porsche pujara en 26.000 euros i que la de Asistencia Social puchara en a 3.000 o 6.000. Y estos 2.000 o 6.000 creo que no habría que llevarlos a la partida de no sé aún.
Porque claro, dir no me paréis bé y ya está, pues bueno, las cosas ni habría que concretarles lo más posible. Tinguent en cuenta que es una previsión, no hace falta que siga la peseta, pero en números redondos es, no es muy complicado que algún que te interese faça propostes en ese sentido. En relación a la partida de la radio, la partida de la radio ha existido en todos los presupuestos, porque la radio continuaba funcionando. La radio no se tanca mai, ha continuado funcionando. Encara que sí que es cert que efectivamente no ha tenido una programación, pues como tingué en el principio, que era importante. La gent que está en la radio han sido voluntarios y els homes o les dones que han estado ahí en la radio participant, pues en el seu temps lliure o com ells han considerat oportú han sigut els que han decidit quant de temps li dedicaven a la ràdio. Entonces, vull dir, la partida de la ràdio ha existit en tots els pressupostos. Puedo usted comprovar que en el anterior y en el anterior y en el anterior y en el anterior ha estat en tots. Per tant, pues home, lo que li demano és un poquito de rigor a la hora de fer manifestacions perquè, bueno, pues està, o sea, no es algo novedós, ni es algo que apareix así per de repente. En relación a las partidas de información, pues se corresponden efectivamente en el boletín de información municipal y también a inserciones que se fan, por ejemplo, de la agenda cultural en diferentes diarios comarcales. Y anuncios, pues en este caso, ahora ANEMA tendrá que aprobar una modificación enorme si el Pleno considera a China que ni habrá que publicarla, aparte en el boletín oficial de la provincia, que también hay que pagar, eso no es gratis, también en algún diario de tirada provincial. Pues efectivamente, esos anuncios ni hay que pagarlos, y eso ix de la partida ixa de publicidad. Por lo tanto, no es ninguna cosa rara, es algo absolutamente normal, ¿no? Pues bé, pues passem a votar. Per al·lusions no tenim un minutet. Per al·lusions no ha al·ludit a ningú. Ha donat explicacions. Ha donat explicacions única i exclusivament. Ja, però és que vostè ha fet al·lusions a ell i ha fet al·lusions a vostè. Ha tingut vostè... Per un minut. Un minut. Un minut. No, no hi ha cap problema. Un minut. Un minut. Sí. Sí. Per un minut. Sí. Vale. No, bien, he preguntado sobre aspectos bastante importantes también, como el tema de los intereses de préstamos, intereses de demora. Resulta sorprendente que el portavoz del Partido Popular se tenga que poner aquí a hablar de Sueca o de Burjassot o del resto de la comarca para eludir. Perdón, un momento, sí. Eso no es la alusión. ¿No? Cuando uno pide la palabra por las alusiones, y tú no hace falta que te lo explique porque tú lo sabes, no solo por esta institución, se refiere exclusivamente a la alusión que se le ha hecho. No es una réplica, es una alusión. Entonces, si se considera aludido en alguna de las palabras directamente, lo que hay que hacer es contestar a la alusión, pero no es una réplica. Era a lo que iba, sí. No, es que eso, hasta ahora no he oído ninguna referencia ni una alusión, he oído una réplica. Se ha aludido a, es que no es una a la coalición a la que participo. Ya, alusiones ¿ah, no? a la persona en concreto, no a la coalición, ni al país al que pertenece, ni a, ¿puedo hablar a la persona. Del señor Jordi Sebastià, al que se ha hecho referencia, o tampoco ha de ser es personal? Por alusiones personales. Las alusiones son alusiones personales. Pero, bueno, ¿ha hecho alguna alusión personal? Si usted se considera aludido, conteste a las alusiones. No, yo solo... Vale, no, acabo en 10 segundos. Solo tengo que denunciar que el rigor solamente se aplica a este portavoz y no a... Muchas gracias. Por favor, usted lo que no puede hacer es coger el reglamento por donde considera oportuno. En este caso, usted me dice dónde, en qué momento se le aludió. El señor Montesinos me dice, se ha aludido a mí en una expresión. Ahora el señor Montesinos contestará a esa alusión, como es muy normal. A usted no se le ha aludido. Le he dado la palabra para ver si efectivamente, por si yo no había entendido que se le había aludido y usted se sentía aludido. Pero veo que no. Usted está intentando utilizar, pervirtiendo el debate, intentando utilizar un turno de alusiones como una réplica, y no es una réplica. Además, eso no hace falta que lo explique, yo creo que eso está clarito. Por favor, José, baixa un poco el tono. Juan Buigues, Jesús.
Bé, tres coses molt, molt breument. Una, reduir la situació econòmica de l'Ajuntament a l'herència de Zapatero em pareix simplificar-ho al màxim. Crec que té més que veure, per exemple, tindria més que veure en la gestió del govern autonòmic del Partit Popular. Per altra banda, en temps i forma de poder dur el pressupost quan toca legalment, crec però que... Però això és una rèplica també, Jesús. Sí, però bueno, és per lo que per les al·lusions no, que s'han fet. No, les al·lusions són al·lusions personals. A veure, però, anem a veure, tens el Roma, sí? Tens el Roma. Jo crec que si volem tindre així un poc de debat, haurem de tindre un poc de sí, pues, espera que se produeix cap debat. Però anem a veure, no anem a veure, debat. A veure un moment. El debat se somet a una normativa que se diu el ROM i que és una normativa que està aprovada i que està en vigor. I el que no pot ser és, per lo que ens interessa anem al ROM i per lo que no ens interessa no anem al ROM. Si, anem a veure si què és vostè el que va al ROM, nosaltres anem, no anem al ROM, però res. Anem a com que no? No? Com que no? Si vol, li faré, pel pròxim pleno, li trobaré un extracte de les vegades que s'ha referit vostè al ROM i que demana que s'aplique. Eh? A veure. Bé, no tinc inconvenient que ho faig. He finalizado. El segundo turno de palabra, la alcaldesa podrá realizar su intervención y acabada esta declarar finalizado el debate. Solamente por alusiones, el concejal o concejala que se considere aludido por una intervención podrá solicitar al alcalde o alcaldesa la palabra. Una vez autorizada, podrá intervenir de manera breve y concisa, cerrando siempre el debate del alcalde o alcaldesa la cuestión. Durante las intervenciones, voy a decir, el que se considere aludido, no es una réplica. Claro, yo me considero aludir, pero no, aludir personalmente. Aludir personalmente. Pero es que no, si no se trata de aludir, de que yo aludir personalmente. Ahora, un momento, por favor, usted no puede intervenir, le demane, por favor, que guarde los informes, que mantenga el silencio y podrán continuar el debate, por favor. Por favor, le demane que siga respetuoso. Respetuoso, simplemente. A vostè me parece fantàstic que li interesse, però jo li demano que siga respetuós i que mantinga l'ordre i que estiga en silenci, que guardi silenci perquè el debat s'està produint així i no entre les persones que estem així i vostès. Per favor, li demano que mantinga l'ordre. Bueno, pues acaba, Jesús, respecte a les al·lusions. Lo que dia, el tema de temps i forma, que crec que una proposta nostra que s'ha formulat moltes vegades és reorganitzar el departament d'intervenció, si fa falta destinar altres recursos que poden haver en altres departaments per a poder que aquest departament funcione com realment hauria de funcionar en aquests moments per al tema econòmic. I per últim, el tema de les propostes. Pues, evidentment, si l'equip de govern del PP haguera tingut una altra disposició, nosaltres tal vegada també tindríem disposició de fer propostes perquè entendríem que hi ha voluntat de que se facin, però fins ara no hem tingut mai ninguna mostra de que hi hagi aquesta voluntat. I la nostra acció d'oposició i de dir-li al poble el que pensem i com hauria de fer-se, això és les propostes que... Moltes gràcies. Modifiquen la seva gestió. Moltes gràcies. Roberto, bueno, per les al·lusions, pots contestar per un minut també, exclusivament a les al·lusions. Contestar-li a Jesús, simplificar-ho. Bueno, n'hi ha molts pobres d'Espanya que no han governat en la Generalitat del PP i estan pitjor que així. Tot Andalusia, que era govern de tot Extremadura, i el pla legalment... Però això tampoc és una al·lusió, per favor. No, però és que no és una al·lusió, no és una rèplica. És una al·lusió. Però bueno, és l'al·lusió de... Vale. No, perquè les normes són per tots. Són per tots, anem a utilitzar-les. Jo personalment, no dir res, a mi personalment, però el meu grup, on diuen ells, i era contestar a Jesús perquè ha sigut el mateix... Sí, vaig a contestar jo, perquè posa que tanqui el debat, i diu, bueno, doncs respecte de les propostes, quan tu no té interès, fa propostes, i no espera a que ningú li les demane, quan tu no té interès, perquè al final, tant concejals són els d'esta part de la banca com els d'esta part de la banca, i al final... l'interès se demostra fent propostes. És molt fàcil arribar i esperar a que uno li facin la proposta per a trobar arguments, buscar arguments per a no estar d'acord. Això és el més fàcil del món. La voluntat es demostra plantejant propostes en concret. Jo, el que jo plantejava, jo llevaria tants euros d'ací i es posaria així.
Yo minoraría esta partida y la aumentaría. Tampoco hace falta que siga concreta y que parlen de llevar 500 euros o 200. Yo llevaría de así y posaría de así. Y si se vol ser més concret, afinar un poquín un mes. En qualsevol cas, com se sol dir, el moviment es demostra caminant. I al final, pues bueno, cada un ha fet el que ha considerat oportú. Vostès han considerat que el millor era no fer propostes i esperar a que durem així a debat el ple, pues és una opció legítima, però bueno, el que no poden dir ara és que vostès no han fet propostes perquè esperaven que es feren vosaltres la proposta. Cada un fa les propostes quan considera oportú i en aquest moment pues les propostes que han fet vostès són eixes, no n'han fet ni una sola, simplement s'han dedicat a criticar el pressupost. I ara sí, votem. Contra. En contra. A favor. Molt bé, segon punt de l'ordre del dia. Aprovació del dictamen de la Comissió Informativa de 5 de juny de 2014 sobre la revocació de la delegació otorgada a la Diputació Provincial de València per la gestió tributària i recaudatòria de l'IAE. En efecte, és un de gener del 2015. Doncs com diu el seu enunciat, és per a revocar en aquest cas la delegació a la Diputació, per a fer-ho l'Ajuntament bé directament o bé a través d'algun servici indirecte. Per a fijar posició... Preguntes de 3 minuts. Sí, bueno, el debate siempre acaba con la intervención del alcalde, de forma que no se puede rebatir lo que se dice. Yo tengo que desmentir, este grupo municipal ha hecho propuestas a presupuestos durante 2 años y han sido absolutamente desestimadas. Por tanto, que diga el alcalde que no hemos hecho propuestas, claro que no hemos hecho, no se ha entendido ninguna. Bien, respecto a esto sería el punto que nos ocupa, porque hay que revocar la delegación otorgada a la Diputación de la Provincia Provincial de Valencia de la gestión tributaria y recaudatoria, puesto que se supone que la Diputación era una buena entidad. Habría que dar los argumentos por los que se propone esta revocación, cuáles van a ser las ventajas para el municipio o cuáles eran los problemas que había antes, pero que es tal lo que, y como dice el ROM habla de justificar la propuesta y después ya se empieza el debate. Como siempre, aquí nunca se hace un resumen exhaustivo de la propuesta. Y los portavoces de la oposición nos toca hacer un resumencito para que si hay alguien que quiera entender de lo que se está hablando, pues pueda entenderlo. Por tanto, yo pediría volver al inicio este punto, que se explicara exhaustivamente, que luego los grupos de la oposición pudiéramos hacer nuestra intervención, valorando lo que se está proponiendo y lo que de lo que se está hablando, ¿no? Sé que no se va a hacer, me gustaría saber... ¿Por qué solamente se revoca el tema del IAE? ¿Por qué ahora? Y no sé, y espero que haya respuestas a estas cosas y no se nos ponga a hablar otra vez el portavoz del Grupo Popular de Sueca, de Burjassot o de cualquier cosa que no tiene nada que ver con la gestión municipal. Este portavoz solamente habla de la gestión municipal. Y se pregunta muchas cosas, se ponen muchas cosas encima de la mesa y sistemáticamente no se responde a lo que se propone. Eso es incumplir el reglamento, eso es faltar el respeto a este pleno y es faltar el respeto a toda la población. Y este portavoz, si considera que se están vulnerando sus derechos, yo creo que tiene derecho a expresarlo y a decirlo. Y luego el presidente pues ordenará el pleno como bien le parezca, pero que no presuma de ecuanimidad ni nada parecido, porque el debate se pervierte. La última intervención siempre es la suya y no hay capacidad de réplica. Y espero que se me responda a lo que he preguntado. Muchas gracias. Muy bien. Pues como cuestión previa y para que quede clarito, y además, si usted tiene el interés de perder 2 minutos de su tiempo y leerse el ROF, que es la normativa, el Reglamento de Ordenación y Funcionamiento de las Administraciones Públicas, lo dice. Y el ROM, que es el que concreta aquí, también lo dice. Lo dice en el artículo 36.1, apartado F, que le he leído antes y yo creo que no me estaba escuchando. Una vez finalizado el segundo turno de palabras, el alcalde o alcaldesa podrá realizar una intervención y, acabada esta, declara finalizado el debate. Solamente por alusiones, el concejal o concejala que se considere aludido por una intervención podrá solicitar del alcalde o alcaldesa la palabra. Una vez autorizada, podrá intervenir de manera breve y concisa, cerrando siempre el alcalde o alcaldesa el debate. Lo dice el ROM
y lo dice también el ROF, el Reglamento de Ordenación y Funcionamiento de las Administraciones Locales. Quiero decir que no es algo, no es un capricho de nadie, eso viene en la normativa. Si no tuviéramos reglamento municipal, habría que regirse por el ROF, que es un reglamento de ámbito nacional que dice exactamente lo mismo. Por lo tanto, quiero decir, eso no es algo que nos hemos inventado aquí, eso es algo que pasa en todos los ayuntamientos. Otra cosa es que nos guste más o nos guste menos, pero las cosas son como son y se cumplen y sin más, quiero decir, y si no nos gusta, pues lo que tenemos que hacer es proponer que se cambie y debatiremos si se cambia. ¿De acuerdo? Pues Jesús, como digues. Sí, yo entenc que el rum está ahí, però crec que podria haver una certa generositat en determinats moments per a donar-li un poc de flexibilitat i crec que no eixiríem perdent ningú. Per centrar-nos en el punt en el que estem, que és una proposta de recuperar la gestió de l'impost d'activitats econòmiques, que actualment, com els altres impostos, excepte el de increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, que el gestiona l'Ajuntament a través d'una empresa privada, també hi ha que dir-ho, i pues, se'ns proposa el rescatar d'aquesta gestió d'aquest impost, que n'hi ha que dir-ho que és una part molt reduïda dels impostos globals de l'Ajuntament. Estem parlant d'un import que pot estar al voltant de 60.000 euros pues, l'any passat, no? Però sí que entenem que d'alguna manera això pues, ve donat o ve motivat per l'informe que en el seu dia vàrem tindre de la gestió recaptatòria dels impostos municipals corresponent al 2013, perquè hi havia unes valoracions i unes dades que d'alguna manera pues, ens feien veure, i així nosaltres ho proposarem, que hi hauria que plantejar-se la possibilitat d'estudiar de quina manera això es pot reconduir, perquè ens estava suposant un cost prou elevat, al voltant d'uns 130.000 euros, el gestionar ixe cobrament dels impostos. A més, en el seu informe, la tresorera, en l'informe que s'aporta a aquest expedient del punt que es proposa, pues, fa al·lusions a uns beneficis que podria comportar el que l'Ajuntament assolirà la gestió ja no sols d'aquest impost, sinó inclús dels altres. Beneficis que podrien ser, per una banda, econòmics i també d'eficiència en l'execució d'aquest servei i en el control mateix del que és el cobrament i el seguiment de tota la matèria tributària de l'Ajuntament. Nosaltres creguem que això és possible, ja hauria que fer un estudi seriós. D'alguna manera l'equip de govern en alguns moments quan s'ha plantejat han dit la impossibilitat que això podria tindre per als serveis municipals. Nosaltres creiem que no. Per què? Per una banda, perquè les possibilitats tècniques avui en dia estan a l'abast de tots. O sigui, la Diputació no té exclusivitat en un programa informàtic i perfectament l'Ajuntament pot accedir a una aplicació informàtica que li permetisca gestionar perfectament això. Comptaríem directament en la gestió del Departament de Tresoreria i d'Intervenció, que faria el seguiment diari d'eixa gestió. I per altra banda, els recursos humans, ja tenim dos treballadors que estan prestant el seu servei i que estan a càrrec del pressupost municipal, que estan treballant en aquest servei, i reassignar a altres treballadors d'altres departaments pues, també seria una altra possibilitat, com ja hem valorat en anteriors ocasions. Molt bé. Com veus, Alberto? Bueno, portar de compromís, veu que això del punt que toca no té res a dir. Se fa perquè creiem que es pot millorar, en aquest cas, aquest impost en concret, perquè no suposa, o suposa l'esforç que pot suposar per l'Ajuntament, no és tan gran com el dels altres impostos que vostè està fent, el que el portaveu del PSOE està fent referència, per exemple, als temes de l'IBI no es pot assumir perquè no tenim mitjos ni tècnics, ni personals, dos persones no prou, ara actualment n'hi ha quatre assignades, inclús cinc a voltes, més la gent que està de Diputació, que parcialment està assignada així. Per altra part, tot el que fa la Diputació de mensualment entregar-nos un adelanto d'aquesta recaptació, això no ho tindríem, o sigui que quedaria desfinanciat de l'Ajuntament durant una temporada. No és això les donar el rebuig, n'hi ha que seguir-lo, n'hi ha que fer les executives, n'hi ha que notificar,
y tal como está, ni mi personal ni es por resignar. Resignar podría desmantelar, por ejemplo, los servicios sociales y volvemos ahí. No, ni tenemos nichos ni podemos destinar los que tenemos actuales. En cuanto, por otra banda, es molt més complicat que lo que o lo que está diciendo el portaveu del PSOE, el ficar en marcha. No sé, solo es un ordenador en un programa. Sí que s'ha estudiat, s'ha vist la possibilitat i ara inviable totalment. De fet, vostè veurà que pocs ajuntaments de la recaptació és particularment, o això o en empreses. En quant a este import que es va dur, és per això, perquè creguem, o que anem a assumir, és perquè creguem que sí que es pot, no és massa extens, no és massa voluminós de faena i volem provar si a través de l'Ajuntament d'una empresa, igual com se feu en les plusvalies, funciona millor. La Diputació pues, de molt de volumen i a lo millor podem millorar, no estem tampoc certs de que ho millorem, però creguem que o val la pena intentar-ho per poder millorar. L'altre impòria de que sí, ja és i tot això és inviable per el volumen i perquè actualment es pot contratar més gent i des de luego no anem a desmantelar un departament per apoyar això. I farien falta més de 4 persones i molts mitjos tècnics que des de luego ni tenim ni podem comptar en ells actualment. Molt bé. La rèplica? Sí, bueno, yo no sé, ha hecho una referencia el portavoz del Partido Popular, pero no he entendido nada de lo que ha dicho. Sí, ha dicho que no ha comentado nada de este punto. Ah, hombre, yo he preguntado por qué esto ahora, cuáles van a ser las ventajas para el ayuntamiento, el ahorro, tal, y de estas cuestiones creo que no ha respondido nada. Entonces, sí, sí que he hablado sobre el tema, he hecho una planteado cosas y no se me han contestado. Entonces, pues bueno, sí me gustaría tener respuesta al respecto. Muy bien, gracias. Jesús, muy bien. Sí, jo segueix dient que és una qüestió de voluntat i de plantejar-se-ho. És en el propi informe que ens adjunta el Departament de Tresoreria, es diu que si el padró millora i augmenta la recaudació municipal, els ingressos augmentarien i podria tindre un efecte positiu i que això podria donar que hi hagués més recursos econòmics i després també diu que hi ha altres avantatges que es podria també el portaveu del Partit Popular de l'equip de govern diu que els anticipaments que ens donen per a pagar, doncs se podria estructurar el cobrament dels impostos al llarg de l'any per a poder disposar de les necessitats econòmiques que tinguera l'Ajuntament. Podria també treballar en això. Jo crec que les opcions estan ahí, estan obertes. El que sí que està clar és que els últims anys el cost per part del servei que ens presta la Diputació ha anat en augment. Estàvem parlant d'uns imports que fa uns anys eren de 70, 80 mil euros i ara s'han disparat a 130 mil euros. Jo crec que en els temps que corren no haguem de negar-nos a plantejar-nos coses que ens puguen beneficiar i per el que dia les qüestions tècniques crec que no són una dificultat avui en dia i més allà caldria estudiar totes les possibilitats que puguen haver. Nosaltres ho veiem així, creiem que no tenim per què tancar-nos la porta per a res. Molt bé. Bueno, sí, jo crec que sí que ha contestat. Per què? Perquè creiem que es pot fer millor i no és qüestió de voluntat. Això s'ha estudiat diverses vegades i sí que és una qüestió de mitjos. Ara el departament, sabeu que està saturat, ficar-li això, no podem contratar més gent, torna a dir el mateix, no sé quin departament hem de desmantelar. Des de luego amb dues persones, si ara n'hi són cinc més totes de la Diputació, no n'hi ha prou. La Diputació cobra un percentatge per el que recapta, si cobra més és perquè recapta més, perquè... I després sí que no està descartat, no sé com diu que està descartat, sabem que ara no pot ser i això sí que s'ha estudiat abans, i s'ha estudiat i han vist inclús altres fórmules, alguna fórmula, ara la que tenim és mixta la Diputació, alguna altra fórmula, almenys en alguna empresa, han vist moltes opcions. Ara tal com està no es pot fer perquè el mitjà no és un ordenador i un programa, dur molta feina, molt de treball de notificació, molt de treball de seguiment del deute, el tema, per exemple, de les executives d'una molta feina,
Y después no es tan sencillo eso de dir, el adelanto es el que comienza a cobrar, se comienza a cobrar quan? El año anterior para tener financiación. Así no tenemos seguro que tiene una financiación al llarg de 12 meses del año constante y sabemos de lo que pueden disposar. De otra forma no tendrían ninguna cosa clara en cuanto a disponibilidad de diners. Y sí que siempre que es para mejorar, también es de buena una cosa, porque estamos a mí un porcentaje baixet, porque ni han muchos planes de pago realizados y por eso no consta en las dades que ustedes tienen. Estén hablando del IBI porque se han desviado un poco del tema. En el IBI, por ejemplo, pues n'hi ha 1.843 planes de pagos y eso no consta en cómo ha cobrado, pero están cobrando 1.843, un montante prou importante, de 289.000 euros. Y eso no costen ahí, pero sí que se están recatando. Se están recatando una facilidad hecha a la gente para que pague. Pero no es tan dramático o tan bajo la recaptación con París de Libi. Muy bien. ¿Os voten? ¿Juan? Sí, a favor. ¿Jesús? A favor también. Jesús, a favor. A favor. Aprobación del dictamen de la Comisión Informativa de 5 de junio de 2014 sobre aprobación y modificación de las bases reguladoras de las prestaciones económicas individualizadas otorgadas por los servicios sociales del Ayuntamiento de Vilamarchant. Pues la ordenanza para otorgar estas ayudas se va a aprobar en marzo, lo que pasa que bueno, pues han detectado que ni había cosas que se podían mejorar y que se podían ajustar a las necesidades del servicio. Y bueno, lo que se dio así no es ni más ni menos que un ajust a lo que son las necesidades que pueden surgir en lo que es el día a día del servicio. Juan Buigues, Juan. Bien. No, estaría bien que se explicaran estos cambios que se han realizado. Ha explicado que, bueno, pues se ha detectado que se podía mejorar, pero bueno, no estaría de más explicarlo, ¿no? Porque tampoco tiene más sentido el debate si no se entra en el detalle de lo que se está hablando. Pues, en principio nada más. Muy bien. Gracias. Jesús, ¿quieres? Bé, el que proposa es modificar unas bases que ya para regular la prestación económica individualizada de la gestión de servicios municipales. El que es va a modificar de estas bases que ya van a ser aprobadas en el anterior ple, en este ple ordinario anterior, no el otro, el de març, pues de alguna manera es fa referencia a la presentación de ciertas documentaciones un poco en cuanto se deben de presentar y cómo, ¿no? Y en qué casos. Y después pues amplía un concepto en concreto que es para el tema de eliminación de barreras arquitectónicas, no sé si es un perfil algún otro, pero básicamente el cambio que produeix es ese, es afegir pues la posibilidad de acceder a la ayuda también per aquest motivo de eliminar barreras arquitectónicas. Nosotros mantenimos la nostra posición, estem a favor de esta modificación, que considerem que no es no lleva, digamos, el sentido de las bases o les modifica de una manera importante. Y considerem necessari que el que es deu de fer és un just compliment de les bases per tal que les ajudes es destinen a aquells que complint els requisits pues més ho necessiten, no? Evidentment. També som conscients que donades les especials circumstàncies de dificultat que cal cobrir les necessitats bàsiques de molts dels nostres veïns, creiem que es deu de tindre en compte per habilitar, pues, com ja hem dit abans en la qüestió del pressupost, i serà una de les propostes, pues, habilitar partides pressupostàries que puguen facilitar al màxim pues, la resolució de totes aquestes problemàtiques socials. I pues, caldria tal vegada pues, tindre en compte si a dia d'avui hi ha altres partides que no són tan urgents i tenen tanta necessitat. Pues, no sé, podríem dir certes subvencions que es poden donar o partides per a realitzar les festes. Jo crec que és més prioritari avui en dia les necessitats de les persones que els aspectes lúdics i de divertiment de la gent. Per exemple, és una opció i un plantejament. Jo crec que seria una cosa a tindre en compte. Nosaltres, en aquest aspecte, ens pareixeria adequat que s'anara en aquest sentit, donades les circumstàncies, evidentment. I per tant nosaltres, pues, respecte a la modificació, pues, no tenim cap inconvenient. Molt bé. Alberto? Si no intervino el debat, no ho vull. Vale.
Bueno, simplemente antes de acabar y pasar a votación, ni han tres partides, ni han cheque escolar, ni han beques de llibre, ni han ayudas al alquiler, concretamente una partida de, no recordé, pero creo que eran 20.000 euros, es decir, que ni han tres tipos de ayudas, no només les que están en ese departamento. Pues voten. Bueno. A favor. Bueno. A favor. A favor, nosotros. Punt quart, aprovació del dictamen de la comissió informativa de 5 de juny del 2014 sobre la modificació puntual en l'àmbit del carrer del Barranc. Pues bueno, és una, modificació respecte de les normes subsidiàries. Té una esmena? Sí. Bueno, pues anem a llegir l'esmena. Té una esmena més que res per aclarar el que sorgia en el... en la comissió informativa, sí. I està millor detallat. Vale. Pues, a veure, pues la teniu còpia? Ha fet còpia, sí, pues, ho he vist, n'havia deixat jo dos còpies. Donem, bueno, té igual, jo llisc. Vista la modificació puntual proposta dins de les ordenances previstes per a l'àmbit del carrer de Barranc, se contemplen les ordenances reguladores, apartat 2.3, les normes urbanístiques, en l'article 4, hasta el final, la previsió de que les altures de l'edificació regulades en aquest article substitueixen per a tota la població les determinades l'article 45 de les vigents normes subsidiàries. Donat que davant la duda suscitada en el seno de la comissió informativa sobre l'alcanç de la regulació proposta, s'ha requerit per l'alcaldia de presidència informes de servicis tècnics principals havent-se emitit en el dia d'avui. Atès l'informe antes indicat en el que se ve a aclarar els termes i la motivació d'aquella indicació de l'article 4 de les normes subsidiàries per als que se proposa una ampliació del mateix on s'incluix que en la justificació es disposava i la nova redacció de l'article 45 que resultaria si l'Ajuntament en ple així ho estima per la seva aprovació en el següent tenor literal. Article 45, altura de edificacions. L'altura de les edificacions queda establerta en el corresponent plano d'aquestes normes subsidiàries en el que s'ha determinat l'altura màxima permitida en la zona. L'altura de cornisa no superarà les cotes següents. La primera planta 4 metres, la segona 7, la tercera 11, la quarta 14,50 i la quinta 18,50. Forma de medir l'altura. En els carrers en desnivell, l'altura es prendrà des del punt més alt, en trams de fachada de 12 metres, salvo porcions residuals inferiors a aquesta superfície. En edificis recaents a carrers de distint ample, sense continuïtat de fachada, les altures recaents als carrers de menor ample, a partir de l'altura permitida del mencionat carrer, se podrà elevar per mig de retranquet de 3 metres fins a alcançar l'altura del carrer més ample. En edificis recaents a zones opostes, la profunditat de l'edificació més alta no excedirà de la meitat de la dimensió del solar entre les dues façanes. En edificis recaents a places, l'altura dels edificis recaents a places serà la corresponent al carrer de major ample que acabi en la mateixa, en independència de que l'edifici siga recaent o no al mencionat carrer. Per tant, tota plaça serà regirà per una mateixa altura. En edificis de carrers d'ample variable, l'altura màxima permitida per les edificacions de nova planta, inclús per les sobreelevacions de les existents, serà la corresponent a l'altura dominant en el carrer, entenent per esta el número de plantes cuya suma de longituds de fachà és majoritàriament existent en el carrer. Edificis en cantó, recaents a carrers que tinguin assignada la diferent altura, l'altura de l'edificació corresponent al carrer de major altura podrà prolongar-se en la de menor altura en una longitud igual al doble de l'ample del carrer de menor altura i com a màxim 20 metres, salvo si el solar ha d'edificar en la part del carrer de menor altura no alcança 23 metres de profunditat, en el seu cas podrà permetre-se que se prolongui l'altura en tota aquesta profunditat i en el cas que superi 23 metres este carrer de menor altura a partir dels 20 metres deurà ajustar-se a l'altura assenyalada en este carrer de menor altura. En qualsevol cas, si tenen còpia, jo penso que és millor que la llisquin, però al final igual el que hem de fer és confundir. Bueno, estic arribant ja al final, de totes maneres. Pensava que quedava més, però estem arribant al final. Atès el tenor literal del mencionat informe, el que també, després d'advertir una eventual incorrecció al descriure el traçat del carrer de Barranc que constitueix l'àmbit de la modificació puntual, es planteja la necessitat de corregir l'error material produït en la descripció del tram corresponent al carrer del Barranc, deguent substituir
la mención a la confluencia del carrer Marines en Font Nova, deguem indicar en el seu lloc la confluencia del carrer Chest en Font Nova. En virtud dels preceptes indicats, s'eleva a la consideració de l'Ajuntament en ple la següent esmena al dictamen aprovat per la Comissió Informativa General en la seva sessió de 6 de juny, en el punt de normes subsidiàries. El següent tenor, aprovar en la seva integritat el dictamen de la Comissió Informativa, modificació puntual de normes subsidiàries del carrer de Barranc, si bé en el sentit de procedir a l'acceptació de la rectificació del document de la proposta de modificació puntual aprovada a aquella correcció proposta per l'informe conjunt de servicis tècnics i d'assessor jurídic sobre l'errònia descripció en la part escrita de la memòria de la descripció de l'àmbit de modificació puntual. Segon, incluir tot l'informe que ha llegit, que és el que se proposa. I tercer, no n'hi ha tercer. Pues bueno, sobre esta qüestió, Juan. Bien, no, esta es la enésima vez que cambiamos las normas subsidiarias por aspectos que están mal regulados, mal contemplados, mal definidos, mal acotados. Y eso pues, responde a que están mal elaboradas desde aquel momento, la necesidad de que este municipio de tener un plan general como se merece, que pues no ha sido capaz de impulsar el equipo de gobierno, visto lo visto. De hecho, el punto siguiente va a ser la revocación respecto a que sea acaba el contrato con la empresa que estaba haciendo esa tramitación y nada, la valoración que podemos hacer es esa, que lo suyo hubiera sido dedicar todos estos esfuerzos a haber hecho un plan general consensuado, sostenible, acorde a las necesidades del municipio y no ir haciendo chapucitas de estas, de ir modificando cada vez que hay que, cada vez que se pretende desarrollar una manzana, una actuación, un lo que sea. No sé si se me podrá explicar qué previsión hay respecto al plan general y poco más. Gracias. Muy bien. Respecto al plan general, luego se lo explicamos sin ningún problema, pero no tiene nada que ver con el punto que estamos tratando. ¿Vale? Jesús, Juan Buigues. Sí, bueno, sí que n'hi ha que tindre en compte que així se'ns proposa pues, una modificació important en aquests tècnics el que fa a la modificació de l'article 45. Estava intentant veure les normes subsidiàries, però clar, evidentment així en aquests moments no, és impossible materialment el poder fer un examen exhaustiu d'això. De totes formes, bé, jo vaig a fer la valoració respecte a el que teníem previst i després entrarem, si de cas, en aquesta qüestió. Nosaltres entenem la necessitat, després de molts anys, d'ordenar l'àmbit del carrer del Barranc. Evidentment, coincidim en aquesta urgència per abordar aquesta qüestió. No? Que es planteja és fer un canvi de sòl dotacional per catalogar adequadament el sòl on està actualment el centre de salut, que no està catalogat com a dotacional, i descatalogar-lo, per tant, descatalogar parcialment el que sí que està destinat per a ús dotacional, per a ús de mercat municipal en concret. Destinant una part d'eixa, diguem, dotació mixta que hi ha entre utilització pública i utilització privada, la part pública estaria destinada a aparcament públic i a altres serveis que es pogueren fer allí o utilitzar. Traspassant l'edificabilitat que actualment tindria en la parcel·la on està el centre de salut, que té la catalogació de residencial, traspassant-li-la a la parcel·la que actualment, pues, a les parcel·les que estan afectades per l'actuació que se'ns proposa. No? Nosaltres entenem que més enllà de l'argument econòmic, per el que s'argumenta la impossibilitat actual d'adquirir la parcel·la que està destinada actualment a la dotació i la que, per la que se proposa el canvi, nosaltres observem que per part de l'equip de govern s'ha abandonat o així s'ha acordat amb els propietaris la idea d'ofertar aprofitaments en altres actuacions urbanístiques projectades, alternativa a la que en el passat aquest mateix equip de govern recorria sense cap qüestionament, a no ser que s'hagi arribat a la conclusió de la inviabilitat actual de dur a terme aquestes actuacions.
no es plantejava clarament davant, on es plantejava clarament davant dels titulars de les parcel·les afectades la possibilitat d'acceptar els aprofitaments per mig de convenis o de dur a terme una expropiació. No veiem justificada tampoc la necessitat de facilitar la consecució de més vivendes, donades el més que suficient nombre de vivendes disponibles per a les necessitats de demanda a Vilamarxant. Per tot això, nosaltres considerem que, en vista l'interès municipal i donat que estem parlant d'un dotacional, que per la seva situació cèntrica i tenint en compte la mancança de dotacions i instal·lacions públiques i municipals que té Vilamarxant, no es pot renunciar a que estigui a disposició íntegra del municipi per a que aquest espai continga aquella instal·lació o infraestructura que es considere d'interès per a l'ús i disfrute dels béns del poble. Un segon, i acabe. Estem segurs que es pot abordar l'adquisició dels terrenys corresponents sense renunciar a la seva disposició. Per la nostra part, no anem a recolzar una proposta que entenem va en contra de l'interès de Vilamarxant. Apostem per mantindre aquest espai per al poble i decidir amb consens quin deu ser el seu destí. Molt bé, moltes gràcies, Alberto, com vulguis. Sí, bueno, sí. S'ha fet una valoració després de que per part del grup de compromís ha ficat totes les pegues perquè no es queda el pla general i tornant a començar i no porta res sobre el punt. Quant al portaveu del PSOE, no sé de què està parlant. Així estem parlant d'una altra cosa i no sé de què. Sé que té una documentació que a part que tots vosaltres, però així el que pretén aquesta modificació, per normes subsidiàries són molt antigues, sí? Entonces se contava que el forxat, per exemple, tenia 25 centímetres, avui actualment entre l'aïllament i el forxat i el techo este que es fica desmuntable perquè vagin les instal·lacions se necessiten més de 50 centímetres i per això modifica l'altura cornisa, ni més ni menys, no hi ha res ni de mercat ni... I en quant a l'edificabilitat, és perquè la parcel·la dotacional, l'edificabilitat és zero, o sigui, metro per metro, i aquesta parcel·la, que no és municipal, serà municipal quan se fa el conveni, que sigui, ara no és municipal, no té que seguir pel poble perquè actualment no és del poble. Nosaltres hi quedem molt de temps intentant aprendre un acord amb ells, però ara actualment no és del poble. No se canvia, la dotació al mercat sí que se canvia al mercat, però ja siguin dotacional. I entonces quan se faça l'actuació que es tingui que fer ahir, sí que serà el poble, ara actualment no és. Com estava dient, l'edificabilitat del centre del metge, el centre metge, és la de la Manzana, siguent que quan se feu el centre, s'inaugurarà i se feu tot, però no canviaren aquesta qualificació de la parcel·la, i ara és residencial. Llavors sí que se transfereix l'edificabilitat del centre metge, que en el seu dia no canviaren, a el solar este. L'edificabilitat segueix sent igual. O sigui, i ni siquiera en aquesta modificació fica res d'això, no sé, subvencionada per els cerros d'Uga. Quan aplegui això ja ho comentarem. Però ara actualment l'únic és canviar la cornisa i el tema d'ordenar la manzana en l'edificabilitat, referint l'edificabilitat que té la manzana a aquest solar que avui dia no en té i que per suport no és municipal. Així que per part d'aquest equip de govern s'està fent tot el que es pot molt de temps per a poder ordenar-la i el carrer que n'hi ha ahir que està a l'entrada del poble per adquirir els terrenys per poder-los urbanitzar. I de fet ja està prou avançat. Però no sé, tot el que ha contat no té res que veure amb el que n'hi ha ara. El punt se tracta d'aquesta modificació de les normes. Molt bé. Juan, una qüestió. Yo recalcar que el problema de fondo es el que he comentado y claro que tiene que ver con el plan general. Tuviéramos un plan general recientemente elaborado, consensuado, trabajado y acorde a las necesidades del municipio, este tipo de problemas no se plantearían. Lo mismo que otras pequeñas modificaciones que hemos venido haciendo en anteriores plenos. Por tanto, me ratifico en que el problema de fondo es que no hay un plan general y no lo hay pues porque este equipo no ha mostrado esa voluntad. Se ha iniciado el proceso muchas veces, se ha quedado parado, se ha vuelto a reiniciar y la realidad es que a fecha de hoy pues está absolutamente parado y no hay previsión de elaborar. ¿Te merece alguna opinión positiva, negativa, medio pensionista? ¿Tienes alguna opinión respecto de la modificación? De la modificación en concreto, de lo que se propone. Modificar la altura de cornisa de las distintas.
Bien. Respecto a eso. Sí. No, respecto a esto, insisto en que es una chapucilla el ir modificando cada vez que surge un problema. Claro, no, es mi opinión. Vale. Es una chapucilla el tener que estar trabajando de esta manera ya durante tantos años, porque el equipo de gobierno no ha tenido interés en hacer un plan general como tocaba. Y ese es el problema de fondo y volverá a surgir cada vez que haya que hacer una pequeña actuación, como hemos estado viendo. Ha habido que recalificar terrenos para buscar un sitio para un supermercado. Sin embargo, aquí se han perdido cientos, miles de horas de trabajo de trabajadores municipales ante propuestas de PAIS que luego nos han desarrollado, que no tenían ninguna viabilidad ni ningún interés para prácticamente nadie, y eso ha bloqueado el Departamento de Urbanismo durante mucho tiempo, como todos sabéis, por muchas caras raras que pongáis, y la realidad es que ahora, pues sí, seguiremos haciendo pequeñas modificaciones puntuales hasta que cambie el gobierno, porque el actual equipo de gobierno está claro que no va a impulsar ese plan general que nos merecemos, nada más. Muy bien. Yo no sé, vostès al·ludeixen a la modificació de cornisa i tal. Això és una cosa supletòria que han introduït en la modificació substancial, que és el que es proposa. I és perquè vostès diuen que no hi ha necessitat de tindre la dotació, considerant la pràctica, vostè, o el que es proposa, considerant la pràctica impossibilitat d'obtindre la propietat de la parcel·la, donar que no es compta ni amb mitjos econòmics per abonar al seu actual propietari el pagament metàl·lic corresponent a l'aprofitament, ni terrenys o excessos d'aprofitament per compensar el mateix. I després també diuen que l'aprofitament de part corresponent a la planta baixa i part del sòtano es compensarà els aprofitaments, determinant les condicions de construcció del complejo immobiliari i la regulació del règim de propietat horitzontal. Iniciar l'expedient de redacció del conveni urbanístic regulador de relacions entre l'Ajuntament i els propietaris que obtindran aprofitament en el complejo immobiliari. O sigui, estem parlant que si al final el que anem a tindre, l'opció és o un dotacional per al poble al 100% o un complejo immobiliari en què l'Ajuntament tindrà un aparcament i una planta baixa. Vostès trien, què és el que li donen al poble? Un dotacional al 100% per als veïns de Vilamarxant en un lloc molt important del nostre municipi, o un complex immobiliari en més vivendes per a no sé qui i per a que no sé qui traga beneficis que tampoc estan clars, perquè avui en dia sabem que el negoci immobiliari està com està. Jo crec que avui per avui ens interessa quedar-nos així dotacional i no cometre altra vegada errors com s'han comès en aquest Ajuntament de no acometre les coses pensant en l'interès general i futur del nostre poble, i crec que no podem renunciar a aquest dotacional i haguem de mantindre'l al 100%. Ixa és la nostra postura i la nostra proposta. Molt bé. Alberto, com vulguis. Bé, no s'ha iniciat moltes vegades, el patxinal s'ha iniciat una, el portaveu i el grup Compromís ha ficat totes les pegues que ha fet falta, no està parat, i jo crec que les xapucelles, i és una apreciació personal, són les seues intervencions. Bé, en quant al el cas este de la parcel·la Baran, no se va renunciar a ninguna. Actualment l'Ajuntament té això catalogat com a dotació al mercat i no té ninguna propietat, no té ninguna propietat sobre ella. El que es pretén fer ahir, el complex immobiliari, vol dir l'obra, és un complex immobiliari, l'obra no és Marina d'Or, és intentar obtindre això en que lo de baix, això val 2 milions d'euros, no es pot obtindre d'aquesta manera, i en els propietaris... N'hi ha una valoració per part dels propietaris. De totes formes, i se la tenia. Si vostè el compra per molt bé, doncs bueno, pot fer el que vulgui. N'hi ha unes conversacions amb els propietaris i el que va fer és... Ara tenim una planta. Tenim, no. Podria fer una planta per fer un mercat. I se va canviar, i se va ser dotacional. Ha pensat que el soterrani va ser per aparcament i la primera planta per el que destina l'Ajuntament. I dalt, el que es pretén fer és, perquè treure rendiment a això i poder comprar, és fer vivienda social. Això és el que s'ha pensat, no n'hi ha res d'això. I l'únic que es pretén és l'aprofitament que vostès li deixaren al centre metge i que això deixaran en zero, és passar aquest aprofitament. L'aprofitament que li deixaren ahir, que és un aprofitament, i segueix en la qualificació de residencial, passaran d'ahir. I simplement és obtindre aquest terreny i treure rendiment. Com rendiment? Siguin dotacional i propietari de l'Ajuntament, que ara no és, ara dels propietaris, i permetim fer-te el vivenda social. I baix, primer planta i soterrani, fer-ho dotacional pel que creen convenient.
simplemente això, no li busque marina d'or més d'això, quan fa gràcia perquè quan diu exagera la paraula aquesta, però bueno, això, sí, però vostè la guitxa en un enfadis, no, pues simplemente això és una obra per fer vivendes, vostè imagina el que vulgui, tira el que vulgui, però és una obra per fer vivendes. I això és una intenció, vull dir, això simplement és una intenció. Ara se tracta de passar... És una realitat, el que el propòsit... Bueno, ojalá fos una realitat. Això, el canviar ni es pot estar de vostè, primer al canviar la qualificació d'això. Té que passar un procés. Té que passar un procés que no va passar, i necessita un informe sectorial, però simplement se tracta d'obtenir això que ara no és de l'Ajuntament. Vostè diu que seguís que siguin del poble, ara no del poble. Quan se fa això, si això deixa van, serà del poble. Fa demagògia en això perquè ara no és del poble. Ara és un solar que m'hi en una propietat on aparquen cotxes. Quan se fa la declaració serà del poble. Que mos deixa. En qualsevol cas, n'hi ha que fer diverses apreciacions. Efectivament és un solar que té els propietaris privats. Que ells fan, no, vull dir, ells fan una valoració del seu sol més acertat o menys acertat, i nosaltres duguem de l'ordre de 6 anys en conversacions amb ells per tal d'arribar a un acord. Ha sigut materialment impossible arribar a un acord perquè, bueno, pues, evidentment, ells volen que paguem el més que se puga, i nosaltres, pues, evidentment, volem aconseguir aquest terreny en el menor cost per a l'Ajuntament. I la manera d'obtindre-lo en el menor cost per a l'Ajuntament, segons els servicis tècnics municipals, és reparcel·lar i modificar les normes en aquesta actuació i fer unes transferències d'aprofitament, on cada propietari tindrà l'aprofitament que li corresponga en aquest sector, i on no s'ha pogut transferir a altres sectors ara mateix, perquè ara mateix completament urbanitzats o en fase d'urbanització, doncs tenim Xacarell 1, Xacarell 2 i el polígono industrial. Entonces, pensant també per consell evidentment dels tècnics, de que aquestes transferències d'aprofitament podien quedar anul·lades en un ulterior procés judicial, perquè evidentment anaven a recurrir els propietaris, nosaltres hi recorreran a som, imagina't, els propietaris els que no hem arribat a acord, n'hi ha altres els que sí que hem arribat a acord. Vull dir, de lo que se trata és d'intentar obtindre ixe sol dotacional per a l'Ajuntament pagant el menys possible, jugant en ixos aprofitaments que existeixen ahir i fent ixes transferències d'aprofitament, ni més ni menys. Se trata d'obtindre algo que no tenim en el menor preu possible per a donar-li un aprofitament dotacional, insistís, al poble, tant del pàrquing com de la planta baixa. En el seu dia ja se decidirà si això té que ser un mercat o té que ser dependències municipals o té que ser el que el pleno de l'Ajuntament decidisca que té que ser. Però ara mateix el que anem és a obtindre el millor preu possible ixe terreno que no és nostre, que per altra banda els propietaris ens estan permetint que ahir s'aparque, perquè podrien dir que és una parcel·la privada i que ahir no entra ningú. Vull dir, no és el cas. Hasta ara no ha sigut aixina, igual a partir d'ara sí que és aixina, però bueno, en qualsevol cas buscarem solucions. Lo qual vol dir que lo que estem intentant és obtindre un terreno que no tenim. Obtindre un terreno que no tenim, al menor preu possible. I tot lo demés és pegar-li rodades a una qüestió que no és exactament aixina. Vull dir, estem parlant d'obtindre un terreny dotacional que ara mateix no és nostre. I com s'obté? Pues per gestió urbanística. Lo fàcil, si tinguérem més diners per arribar a un acord, estos senyors estan demanant 2 milions d'euros. Igual si tinguérem més 2 milions d'euros, jo no sé si seria també el més adequat, encara tinguent-los. Lo seu seria pagar el que se creu que és just. I els tècnics, i nosaltres considerem que no és just pagar 2 milions d'euros per això, i per tant, havent ferramentes, com és la gestió urbanística, per a ordenar això, no hi ha cap problema. De qualsevol manera, una aclaració, tinguem 2 milions d'euros, hauríem de fer la modificació, perquè hauríem pagat 2 milions d'euros per una planta. I així no podrem fer, que és una altra opció que n'hi ha. Votem, Juan? En contra. Jesús? En contra. Nosaltres, a favor,
Y ahora n'hi ha un punt, el número 5, que és l'aprovació de la proposició de desestimació del recurs presentat per José Antonio Lana, que era Guardiola, en la seva condició d'apoderada de la Societat Garantia Recíproca de la Comunitat Valenciana, de fecha 25 d'abril, sobre la resolució del contracte subscrit en l'empresa Ibertecnologies de la informació. És un punt que no estava incluït en l'ordre del dia, però que hem d'incluir-lo per una qüestió de que bueno, pues, n'hi ha que resoldre el recurs en temps i forma, si no es, pues, podria perjudicar els interessos de l'Ajuntament. Entonces, votem sobre la inclusió. Juan? No, està en l'ordre del dia. Sí, però me diu el secretari que n'hi ha, com no està dictaminat, n'hi ha que incluir-lo. N'hi ha que votar per incluir-lo a l'ordre del dia. Sí, per favor. Vale. Entonces, sobre la desestimació del recurs, Juan, com vulguis. Bien, lo que estaría bien es explicar el recurso sí. una vez más. Bueno, en la documentación que se nos entrega se indica, por ejemplo, que la empresa ha percibido el 45% del conjunto de trabajos de redacción del plan general. O sea, que lo que ha cobrado la empresa hasta ahora equivale al 45% de los trabajos realizados para que están, para están el plan realizados. General. Están realizados. Hay más realizados que los que ha cobrado. ¿Eh? Ya. Sí, no, que lo percibido corresponde con eso, es que estaba yo leyendo lo que dice la propuesta, que corresponde con el 45% de los trabajos. Sin embargo, como dice el concejal de urbanismo, se han realizado más trabajos que eso. Me gustaría saber un poquitín cómo se ha evaluado esto y si es verdad entonces que tenemos el 50% del plan general realizado. O si ese contrato no comprendía el global de lo que tendría que ser el plan general. Sí, me gustaría también que se hiciera, bueno, un recordatorio y digamos histórico de cuáles han sido las fases por las que ha pasado esta propuesta de plan general. El punto no es las ya, fases. Pero es una buena ocasión para. Vamos a ver, es un recurso que presenta la Sociedad de Garantías Recíprocas. Imagino que es como consecuencia de que presentó un aval para obtener el contrato, para ser adjudicatario del contrato, como consecuencia de que ha entrado un concurso de acreedores y que la empresa va a ir o ha ido a liquidación. Ese aval lo que corresponde es incautarlo. Entonces nosotros hemos decretado la incautación de ese aval y entonces, en este caso, el representante de la Sociedad de Garantía Recíproca, que es el que ha prestado el aval, lo que no quiere es que le incautemos ese aval. Vamos, que cojamos ese dinero que puso, que depositó en el ayuntamiento, ese dinero en forma de aval, para garantizar que se iba a cumplir el contrato. Como el contrato no se ha cumplido, nosotros hemos incautado el aval y ahora está recurriendo para que no se le incaute. Entonces, sobre el admitirle el que no se le incaute o el admitirle que sí que tiene derecho a rescatar el aval y coger su dinero, que en este caso nosotros entendemos que no. Sobre eso. Bien. Por eso yo pedía que se justificara de alguna forma si hay que pedirlo, o sea, exigirlo o no exigirlo. Vamos a ver. Si... Hombre, yo entiendo que usted ha salido el punto del orden del día y que sí. Pero yo lo que quería es que se diera información en general cuál es el proceso en el que, estamos. No, pero... Por eso hablaba de que el informe habla de que la empresa ha percibido el 45% del trabajo que se suponía que tenía que realizar y que hay datos, pero no sé cuáles, de que se ha trabajado más. Entonces, quería que, aprovechando el punto, se informara de que en qué punto están los trabajos y de paso, pues comentar a ver qué previsión habría para seguir hacia adelante con los mismos, con otra empresa, con no. Se habló de que se iba a sacar una licitación. Bueno, informar un poquitín sobre esto. No hay nada que debatir porque, bueno, y Compromís va a votar a favor del punto, porque consideramos que es justo, ¿no? Y que es beneficioso para el pueblo. Pero, por otro lado, el problema de fondo es el que he comentado en este punto y en el anterior. Entonces, pues no estaría de más que se diera un poquito de información sobre esto. Digo yo. Vale, Jesús. Bé, nosaltres, en principi, el que es desestima és unes suposades al·legacions que va presentar la Societat de Garantia Recíproca, que era l'avalista de la empresa que tenia l'adjudicació d'elaboració del plat general. Pareix ser que aquestes al·legacions no estaven presentades, si hagueren sigut al·legacions, no estan presentades dins del període en temps i forma. Entonces, diguem que se considera que el que ha presentat és un recurs
i el que fem és desestimar aquest recurs, no? Nosaltres, pues, hem vist també que l'informe de secretaria que diu que sí, que el que toca és desestimar-lo, pues nosaltres anem a actuar en línia d'això, no? De desestimar el recurs que la Societat Garantia Recíproca Laboralista fa sobre la incautació d'eixa fiança per, al final, l'incompliment per el motiu de liquidació de l'empresa o de deixar d'estar en actiu l'empresa que tenia l'adjudicació, pues li se va incautar eixa fiança de 9.600 euros i, per tant, nosaltres creguem, com ja se va aprovar anteriorment, creguem que això és el que toca en aquest cas. Molt bé. Tenim una qüestió. Sí, bueno, se trata d'això. Hi ha una empresa que està redactant el pla general que estava. Entra en concurs d'acreedors, l'Ajuntament es veu afectat, l'incauta l'aval, per part de l'empresa no hi ha cap al·legació i per part del fiador de l'aval pues fica aquesta al·legació fora de temps i sense afectar en forma i en temps. I l'únic que fem és denegar-li això, o sigui, negar-li la resolució d'esta, el que diu és això, que li nega el que demana l'empresa o la balista de l'empresa, simplement això. Lo de resoldre ja ho duguem en altre ple i no hi ha res més que no sé. Molt bé, pues votem, però no s'ha produït debat. Juan, a favor. Pues no havent més punts que tractar, s'alça la sessió. Moltes gràcies.